alguna cosa en què poder reflectir això que vols expressar. No es podria dir així perquè és molt... les coses no són blanc o negre, perquè és un conjunt. No? A voltes d'una idea que no tens molt clara però que és incipient i voldries profunditzar més, comences a documentar-te o a llegir sobre això i vas descobrint una quantitat de coses i és el fet que de la idea inicial al que al final vas a afrontar doncs ja tu has crescut ja com a persona una miqueta. No? Altres voltes tu estàs fent i fent mateixa van sortint les idees, que això és el més probable. Normalment és cert que la inspiració només el ve si estàs treballant, si no és impossible. Quan tu estàs pintant, cada volta tens més coses per fer i cada volta tens més idees i cada volta te s'ocorreixen més coses. Si no pintes, difícilment te s'ocorriran molts quadres que pintar. Almenys un dia sí, el ve la inspiració, però això és raro. No? Normalment la gent que treballa en aquestes coses, si és un músic està, i és compositor està component, i si és instrumentista està tocant tot el dia l'instrument, perquè si no a l'hora de tocar no sap. No? I el pintor té que estar pintant, perquè si no a l'hora de pintar no sap pintar. No? Avui dia no és tan necessari saber pintar, ni molt menys, perquè l'ofici, a més, no és una cosa que es valora, no? O que es valora d'una forma molt distinta. Abans, sense ofici era impossible pintar. No? Avui en dia, sense ofici es pot pintar, perquè es valora més la idea o allò que potser es diu que es volia dir o el que sigui, que el fet de que una obra estigui ben feta o no. Per això està passant també en els oficis tots, no? En el de manyà, en el de llandero, en el de teixidor. Abans un teixidor era un home complet que sabia tot de pe a pa i sabia desmuntar el teler i muntar-lo i fer. Avui en dia, normalment s'ha especialitzat molt a cada ofici en unes coses. Un soldador només solda i un altre només posa rematges i l'altre només apreta tornillos. El qual jo crec que és molt lamentable i molt avorrit, perquè al final s'acaba convertint en una feina rutinària, desagradable, no? I que no el fa créixer. Perquè un llandero que sap fer de tot i un mecànic que sap fer de tot, això té una riquesa increïble. Pot fer i divertir-se com un nano fent la seva feina, perquè sempre és creativa, sempre hi ha dificultats i coses que no sabia, però que mira la manera de com arreglar-ho. I l'ofici de pintor ve a ser el mateix, però sempre que vulguis tindre ofici. Jo preferís més tindre l'ofici, penso que un quadre que a més estigui ben pintat i que si a més tècnicament està ben resolt i si la pintura és bona i que si el llenç té qualitat i que si totes les coses es fan en un sentit que és millor,